aquesta ronda d'entrevistes que estem fent en el Mirador Valencià i Bloc Actualitat, fa unes setmanes que vam entrevistar a l'alcalde de Benigànim, Juan Puigades, avui tenim així amb nosaltres al cap de l'oposició, portaveu del grup del PSPB-PSOE de Benigànim, José Ramón Bayà. Com en l'altra entrevista, hem proposat als nostres lectors que envien preguntes, han tingut durant tota aquesta setmana i quasi la passada també per enviar, i hem seleccionat un poc les preguntes més interessants i sintetitzades perquè moltes estan repetides o d'això. Aleshores hem fet una selecció de les millors i el que el temps em permet. I sense més d'això, anem a començar amb la primera pregunta. Primer, bona vesprà. Anem a la primera. La primera és relacionada més amb l'actualitat, per això l'hem posat en la primera. Com creu que va actuar Juan Puigades en llevar-li la paraula i amonestar-lo de forma irregular en la passada sessió plenària? Bé, bona vesprà, abans que res. Jo vull donar-vos les gràcies en nom del grup socialista i en nom meu particular per a aquesta entrevista. Crec que, ja contestant a la teva pregunta, perquè em sembla que la brevetat deu ser el més important, crec que el senyor Puigades va actuar d'una forma prepotent, totalment autoritària i fonamentalment desconeixedora de la legislació vigent. Aleshores, no puc entendre un president d'una corporació que actue sense conèixer la llei. Aleshores, ja he dit abans que va ser una amonestació que demostrava la prepotència. Jo diria que d'alguna manera estava pressionat per part d'algú per evitar que l'oposició parlara i no volia sentir el que tenien que dir. I després el tema legal que us he dit és que hi ha un article que és el 95.2 del Reglament Orgànic i Funcional de les corporacions locals, que es diu el ROF, que explica molt clarament com té que actuar el president de la corporació per amonestar a un concejal i arribar a demanar-li que abandoni la sala. Eixe quid de la qüestió es produeix quan en la segona amonestació el president deu d'advertir al regidor que si segueix en l'ús de la paraula, segueix parlant sense que l'autoritzi, s'atenga les conseqüències, que serà demanar-li que abandoni el ple, i com es pot comprovar en l'entrevista que vosaltres vau emetre, l'audició del ple que vosaltres vau emetre, per ningú costat apareix. Per tant, actua d'una forma autoritària i prepotent, com és costumer quan no vol escoltar el que li diuen, i desconeix la legislació, cosa que és molt greu per a un president d'una corporació. Bé, passem a la segona pregunta, que diu que en què es diferencia la seva gestió en la del PP de Benigànim en quant al poliesportiu, el centre de dia i l'auditori. Bé, jo no diria mai la meva gestió, perquè si tinc que agrair alguna cosa és el treball col·lectiu que s'ha fet en els 8 anys que han estat governant el grup socialista. Per tant, sempre parlarem del treball realitzat pel grup socialista, mai de la meva gestió, sinó de la gestió conjunta de tot. Les diferències són fonamentals des del punt de vista que nosaltres sempre hem tingut projectes de futur, en visió de futur, i el que està fent el PP és un projecte no actual, sinó mirant endarrere. Si mirem el centre de dia, nosaltres el vam deixar acabat el que és l'obra. De fet, el senyor Puigades va signar en el mes de novembre del 2007 la recepció com a que estava feta l'obra, com a que estava acabat el centre de dia, no pot dir, per tant, després que no estava fet, i miraven el centre de dia com un servei social més per al poble, com un benefici més per al poble i per als nostres vells. Mai, evidentment, com un negoci que es té que, com a mínim, autosufragar o guanyar diners, que és el plantejament que està fent el PP i el qual pensem que li impedeix tirar-lo endavant. En quant al complex esportiu, seguim dient exactament el mateix. Nosaltres plantegem un complex esportiu en 70.000 metres quadrats, en totes les instal·lacions esportives juntes, en subvencions pràcticament aconseguides per a poder-ho tirar endavant, projecte de futur, i el PP, el Partit Popular, diu que és massa ambiciós, el projecte ja ho redueix a un afegitó als patis escolars
que n'hi ha en aquests moments. És a dir, perquè tothom deu de saber que les pistes que anomenen com a part del complex esportiu són pati escolar, que el frontó és pati escolar, que la pista de bàsquet és pati escolar. Per tant, el trosset que van afegir és pa per avui i fam per a demà. És dir, no hi ha previsió de futur en aquest complex esportiu perquè no serà mai en la vida un complex esportiu. De fet, l'horari era limitat, no? Perquè va ser una discussió de les que van tindre en la passada entrevista. Perquè ell deia, és que pel matí no va ningú a fer esport. Doncs podria ser. Era un dels problemes que tenia aquesta ampliació del poliesportiu també. Sí, és que és un problema... Ampliació del poliesportiu per dir-ho d'alguna manera. Per dir-ho d'alguna manera. És un problema que ha existit sempre perquè bé, ha sigut una qüestió de competències escola-ajuntament que des que la Federació Valenciana de Municipis i Províncies va signar un acord en la Conselleria d'Educació per a utilitzar les instal·lacions esportives dels col·legis, dels centres educatius, fora de l'horari escolar per part d'ajuntaments o qualsevol altre tipus d'entitats locals, existeix aquesta possibilitat. Aleshores, tots sabeu que hi ha un cartell a la porta del costat del futbol pel cartell gran que diu Col·legi Públic Beata Inés, utilització fora de l'horari escolar per part del resto del poble en general. Més o menys diu això. Aleshores, seguirà seguint així, no? Mentre sigui horari escolar no podrà utilitzar ningú aquestes instal·lacions perquè són espai escolar i pati escolar. Tindrà que utilitzar-se després de l'horari escolar per a aquelles persones que ho necessiten. I si anem a l'auditori, tornem a parlar altra vegada 3/4 del mateix. Nosaltres plantejàvem un auditori, projecte fet, per cert, que m'imagine, perquè en aquests moments portem demanant els projectes de l'auditori, els projectes del complex esportiu, de fa in eternum, des de pràcticament des que estem a l'oposició, encara no han pogut veure quins són els projectes que tenen. Si fan un projecte nou, això vol dir que han tirat un munt d'euros que valia el projecte de l'auditori al carrer. Si aprofiten aquell no ho sabem, però des del punt de vista que planteja el Partit Popular, que és massa ambiciós i que inclús el senyor Puigades escriu una carta al secretari de Cultura dient-li que elimine el projecte del Partit Socialista perquè és massa ambiciós per a Benigànim, que agarra del Partit Popular, que és més baratet i que ens dona alguna de diners, doncs pensem que estem altra vegada amb el mateix. I de fet això admitís després una altra comparació perquè així ara en premsa, que és la que fa referència al tipus de subvencions, perquè el Partit Popular ens ven que Diputació ens dona o es va donar una subvenció de 40.000 euros per a començar l'auditori, que va dir el senyor Puigades el dia de l'inauguració del local de la Tropical. Ara, el curiós d'això és que per a Benigànim, un poble de 6.200 habitants, Diputació dona 40.000 euros i per a Genovés, un poble de 4.000 habitants, dona 500.000 euros de subvenció a la Diputació. Aleshores, estem veient que els comportaments no són els que toquen. I amb 40.000 euros, evidentment, ja vegeu el que es pot fer i quin tipus d'auditori es vol fer. La segona pregunta em pareix que ja l'ha contestat en part, perquè era quines subvencions tenia el PSPB ja concedides per a l'auditori, el centre de dia o el complex esportiu i perquè el senyor Puigades no para de dir-nos que no n'hi ha diners per a realitzar aquests projectes o que són més ambiciosos en tot cas. Era més o menys... Sí, ja us he dit abans, és dir, nosaltres van estar en Madrid, en el secretari, ja ho direm, el secretari general d'Esport, el secretari general d'Esport, parlant de la directora general d'Infraestructures, i tenien un mig acords, evidentment, que a posteriori tenien que funcionar, en els quals n'hi havia fins a un 50% de possibilitats de subvenció del que pujava el complex esportiu. Després van tindre entrevistes en la Conselleria, en el secretari autonòmic de Cultura, David Serra, que era en aquell moment, que ara és vicesecretari del Partit Popular, no té aquest càrrec. Van presentar un projecte d'acord en totes les guies, en tota la normativa i en totes les exigències i adaptacions que per un poble com a Benigànim exigien a l'hora de fer un complex esportiu, i va haver un compromís també per